Toni, què t'ha semblat la final aquí a Banyoles? Una valoració en general. Jo crec que és un acte que s'ha vist realment l'espontaneïtat que té l'acte real, perquè no ha sigut res forçat i que hem ensenyat una mica el producte, la manera de ser d'un sector i hem donat informació. Dintre del públic hi havia molta gent que realment és consumidor, que no era gent que fos del sector concretament tècnicament, sinó que hi havia molta gent que era del públic, que era normal com a consumidor, per tant li hem donat una informació que jo crec que val la pena. I tu, Toni, formaves part del jurat. Sí. Com ha anat aquest nou repte per tu? És molt difícil, O sigui, bastant difícil i sort que només eren 5 pans, O sigui, a la semifinal, que en són a la vora 40, té que ser molt dur ser jurat, ja t'ho asseguro. I aquells flaquers que encara no formen part de la IGP Pa de Pagès Català, que ens veuran a través de les xarxes socials, veuran aquest concurs, com els animaries tu a participar i a ingressar a la IGP Pa de Pagès Català? Suposo que se'n poden donar compte que realment el fet d'estar dintre d'una IGP com és la del Pa de Pagès Català no deixa de ser un segell de qualitat que a més té la marca europea, amb la qual estem parlant d'una cosa que és grossa i que pot donar una diferenciació, el que deia en una altra entrevista el guanyador que ha fet ara fa un moment, no? De que realment o ens diferenciem per qualitat o no ens en sortirem. I aquesta és una de les maneres de poder donar un segell que el client final pugui rebre que realment hi ha una feina i una manera de fer que realment és de qualitat o d'alta qualitat. I després de l'èxit d'aquesta edició 2024 a Banyoles, comencem ja a pensar en la del 2025? Tens alguna idea? Sí, home, no, segur que hi començarem a pensar ràpidament, perquè Filcap, encara que no ho sembli, organitzar un acte com aquest té una feinada darrere que és complexa. Llavors, a partir de quan toqui, ara no triarem pas gaire, el Consell Rector es tornarà a reunir i començarem ja a preparar la següent edició. Toni Vila, moltíssimes gràcies i enhorabona pel que fa a la teva part important d'organització d'aquest aconteixement aquest any a Banyoles. Perfecte, doncs molt bé, gràcies.